Respiri, respiri. Així, amunt, avall. Amunt, avall. No sabeu lo agradable que és veure-vos tots aquí, assegudets, en fileres, calladets. Però sentiu-vos respirar. Vosaltres respirau, amunt, avall, mentre jo parlo. Em ves el lòbul de l'orella i em fiques la mà premi de les meves cames. Per tant, per ser un bon amant, s'ha de ser dur i a la vegada tendre. Això que no em va gent bé que s'hagi mort justament ara. T'estima ja de ple del teu cos. Dins els teus ulls, si vol reflectir d'ella. Petita, petita. I tu per què t'hi fiques? Ai, perdona, jo només estic escrivint un llibre. M'agrada molt la teva xillada. Amb la teva xillada hauria de cloure l'esparpell. Que no sé per on començar. El començament? El mes passat vaig seduir la seva dona. Com que de mi? Què vols dir que de mi? Com ho saps? Perquè des de l'última regla no he estat amigo més que tu, imbècil! Per què no es veiem? Quan? Avui, al bar Felip, a les 8:30. Entesos. I vostè no ha pensat mai en la necessitat d'engegar-ho tot a rodar? És cert que existeix un món invisible. El problema és cau gaire lluny del centre on penja que en troc amb el senyor suau. I si és així, a quina hora tanques? Li diu jo també ho voldria i s'escriuen mútuament i disposen cos i ment en perfecta simetria.